Aquesta setmana s'han posat en marxa actuacions de manteniment a la façana i edifici del Teatre Metropol de Tarragona amb un pressupost de 23.000 euros d'ara fins a finals d'any. En concret, s'han col·locat unes xarxes als balcons com a sistema de protecció anticoloms per preservar la façana i s'estan duent a terme diversos treballs de neteja a l'interior de l'edifici. Al novembre està previst que s'iniciïn les tasques de sanejament per protegir l'immoble del seu deteriorament. Cap de les intervencions afectarà la programació i activitat del teatre. Fa molt de temps que calia una intervenció d'adequació i de neteja de l'espai que no s'havia fet i per tant també aquesta intervenció doncs, implica actuar de cara a prevenció i a seguretat.